Hola a tots, soc Víctor de Sonadors de Crevillent i res, seguim en els vídeos de música a l'antiga. En este vídeo anem a veure com toquem per dalt, que és tocar per dalt. Per això a vegades escoltem la J de dalt o la J de baix. Això què significa? No és, com jo he escoltat a vegades, que era la J que se tocava en el carrer o en la plaça de dalt i la J de baix era la que es tocava en la plaça de baix. No té res que veure en això, no anigueu per aquests puestos. Tocar per dalt significa... Això sí que tenim que aclarar-ho. En diferents llocs signifiquen coses diferents. És a dir, tocar per dalt en un lloc és tocar per aquí, tocar per l'alt, per l'A, el mateix que està. I en altres, tocar per dalt és tocar per re, i això és tocar per baix. Depèn del lloc, de pobles o de regions. Per què seria per dalt o per baix? Perquè baixaven per el trast de la guitarra, o pujaven per el trast de la guitarra, per els trastos de la guitarra. Per això, jo ara us puc dir que això és tocar per dalt, però altres me podeu dir, no, això és tocar per baix en el meu poble o en la gent que jo he entrevistat. Sí, però és que per a una mateixa forma de tocar hi ha dos maneres diferents d'identificar-la. Entonces, anem a veure, li diem tocar per dalt. Per què? Perquè està més per dalt per la guitarra. Però ja vos dic que potser en altres jocs esto es toca per baix. El que sí és impepinable és que esto és per la major. Això és un la major. Vos arrime la guitarra perquè vegueu. En el quint trast posarem segona corda aquí al sest i aquí al sèptim. Això és l'acord de la major. En el quint trast, compteu, és ahí. I és un la major. I després, com estem tocant per la, el segon acord que necessitarem serà mi sèptima. Que el farem, primer dit el deixem en el mateix lloc i estos dos dits pugem una corda cap a dalt. I el xicotet posem ahí, que no me veig. Ahí, en la tercera. Realment és com si fèrem un acorde de do sèptima, però aquesta mateixa postura tot ha pujat al quint. Al quint trast. Perquè bueno, això. Entonces, para tocar una J per ahí, en aquestes dues postures. Este vídeo d'avui és això, és tocar com aprofitar tot el màstil de la guitarra per a tocar. Això és una cosa que s'ha fet durant molts anys. De fet, no és difícil trobar guitarres que se veuen estos trastos d'aquí, estos trastes desgastats de tocar en aquesta postura. Si tocaven les jotes per l'A, les fem per aquí dalt o per aquí baix, depenent d'on fos. Molt bé, seguirem pujant més vídeos. Gràcies.